Hola, bona tarda, Gemma. Sí, un total de 9 punts i 4 proposicions conformant l'ordre del dia de la sessió plenària d'aquest mes de febrer que està a punt de començar aquí a la sala de plens de l'Ajuntament de Santa Perpètua, on ens trobem ara. El ple aprovarà les retribucions de l'exercici 2023 del personal de l'Ajuntament, les tarifes del servei de taxi, també d'aquest 2023, la modificació de l'ordenança reguladora de la prestació patrimonial pública de caràcter no tributari i relativa als serveis de construcció de clavegarons i la realització d'obres complementàries, l'actualització de la delegació de competències de l'organisme de gestió tributària de la Diputació i una modificació de crèdit. Aquesta modificació és per un import de 882.000 euros, on destaca una partida de 500.000 euros per al projecte de millora del reciclatge i recollida de residus. A més, també hi ha una dotació de 189.000 euros pel Consorci Urbanístic de Can Filó i més de 100.000 euros per a clavegueram i inversions en infraestructures i béns. La Corporació també donarà suport a la commemoració del 8 de març, el Dia Internacional de les Dones, i es comprometrà a consolidar els serveis municipals d'informació i atenció a les dones, persones LGTBI i joves, així com continuar treballant de la mà de l'atenció a la salut sexual i reproductiva, CIR, en la promoció, defensa i protecció dels drets sexuals i reproductius de les dones i persones LGTBI, així com de les defensores dels drets sexuals i reproductius. Altra proposta que debatrà la corporació serà la lluita contra la bretxa salarial. De fons, escoltem ja l'alcaldessa de Santa Perpètua i és que comença aquest ple del mes de febrer. Molt bé, doncs molt bona tarda a totes i a tots els que esteu aquí a la sala i les persones que ens escolten per qualsevol dels mitjans d'aquesta institució. Donem inici a la convocatòria del ple de la corporació del mes de febrer amb el primer punt de l'ordre del dia d'alcaldia, que és l'aprovació de l'acte de la sessió ordinària número 1/2023. Mani, digui, senyor Romero. Sí, jo volia fer una consulta, una apreciació de l'ordre del dia, que a la part de les proposicions dels grups municipals no trobem la que va presentar el meu grup. Sí, com vostè molt bé sap, a la Junta de Portaveus sempre busquem el consens de la moció i a la Junta de Portaveus es va posar de manifest que no hi havia el suport suficient com perquè la moció passés al plenari. Jo recordo que a la Junta de Portaveus vam acordar portar la moció al ple, indistintament de si els grups l'aprovaven o no. Jo crec que sí, alcaldessa. De fet, vam acordar amb dos grups que la portaríem a terme i finalment, encara que els dos grups suposadament no la recolzen finalment, nosaltres sí que ens agradaria poder votar-la en aquest ple. Nosaltres li vàrem fer la proposta de deixar-ho pel mes següent, de fet va parlar amb el regidor, amb el senyor Sergi Hernández, li vam fer la proposta de deixar-la pel mes següent. Després es va parlar amb Junta de Portaveus, els grups, la resta de grups, a part del meu, se li va dir que no hi havia coincidència ni amb la part expositiva ni amb dos punts de l'ordre del dia. De fet, jo tinc un correu per part d'Esquerra Republicana on es diu que no donen suport a aquesta moció, que és el que jo vaig entendre i es va consensuar a la Junta de Portaveus. Per tant, vostè sap que si no hi ha el suport suficient, de moment, amb la dinàmica que hem acordat de manera global tots els grups, no passa a ple i justament per això aquesta moció no passa en aquest ple. Yo manifesté en Junta de Portavoces que indistintamente de que hubiese consenso o no, queríamos que esta moción se votase en el Pleno. Creo que estamos en nuestro derecho, indistintamente de lo que ponga en el ROM de 1992, estamos en nuestro derecho de que las mociones que presentamos, que al final son la acción política de este grupo municipal, se voten en este Pleno y le pedimos que esta moción se vote en este Pleno, salga a favor o salga en contra. Si vostè vol alterar la dinàmica que hem portat fins ara, està en el seu dret, però hi havia un pacte verbal de tots els grups d'aquest consistori que les mocions que no tenien el suport suficient no es portaven a ple. Aquesta no té el suport suficient i, per tant, no l'hem portat a ple. Una altra cosa és que vostè, amb pregs i preguntes, vulgui donar compte d'aquesta moció, però tal com està acordat i amb la dinàmica que hem portat fins al dia d'avui, repeteixo, acordat per tots els grups d'aquest consistori, de manera verbal, aquesta moció no va tenir el suport suficient com per portar-la al ple. Yo le repito, señora alcaldesa, que nosotros creo que estamos en nuestro derecho y si no el señor secretario que nos lo aclare... Vostè vol alterar el ritme i l'acord que teníem a la Junta de Portaveus.
Yo lo que quiero es que esta moción se vote en este pleno porque es lo que manifestamos en Junta de Portavoces, porque es lo que acordamos y simplemente es esto. Ya está, que se vote nuestra moción en el pleno porque entró en tiempo y forma en el registro de l'Ajuntament. Senyor Romero, li torno a repetir i li puc dir més alt, però no li puc dir més clar. Vostès estan alterant la dinàmica acordada per tots els grups d'aquest consistori? En tot cas, això ho hagués hagut de dir a la Junta de Portaveus, que vostè no ho va dir-ho, això. Jo dije que esta moción quería que se votase sí o sí, y es lo que manifesté al representante de su partido, el señor Sergi Hernández, en la conversación previa a la Junta de Portavoces y también en la posterior, indistintamente, porque nosotros siempre estamos abiertos a negociar todo y a acordar todo, pero queríamos que esta moción se votase aquí en el pleno y estamos abiertos a pactar otra de cara al próximo mes. No té cap sentit votar aquesta moció amb aquest ple per pactar-ne una altra que digui unes coses diferents pel mes que ve. No té cap lògica ni té cap coherència, senyor Romero. O es fa una moció consensuada de cara al ple del mes que ve, que és així com vam quedar, que jo li vaig dir tot i així, el regidor li farà un truc a vostè, els dos grups que estan aquí presents en aquesta sala van manifestar que no estaven ni d'acord amb la part expositiva ni amb els punts, que com a mínim n'havien de saltar dos i un s'havia de refer, i per tant vam quedar que si no hi havia el suport suficient, no passàvem aquest ple. Ara, vostè obertament diu, doncs molt bé, els acords que hem tingut fins ara, malgrat tot, jo, el meu grup se'ls vol saltar. Doncs digui-ho. Yo manifesté en la Junta de Portavoces que era nuestra intención, indistintamente de los acuerdos a los que llegásemos, que llegamos allí con un grupo justamente allí y con otro por la noche en una llamada, llegamos a los acuerdos para que esa moción tuviese el apoyo suficiente, que después lo han retirado por los motivos que ellos hayan considerado, pero yo en aquella Junta de Portavoces manifesté abiertamente que nuestra intención era que se votara, sí o sí. Usted, señor alcalde, al final tiene la potestad para que entre o no, si usted no lo considera, que no entre, pero nuestra voluntad era que se votase en este pleno y así lo manifesté en la Junta de Portavoces, por mucho que ustedes ahora digan que no. No, por mucho que digamos que no, no, señor Romero. Entonces, es tal y com vam quedar a la Junta de Portaveus. No li tornaré a repetir ni parlaré en nom de la resta de grups d'aquest consistori. Jo només dic perquè jo estava present a la Junta de Portaveus. Molt bé, estava present a la Junta de Portaveus i sé el que va dir cada portaveu dels grups d'aquest consistori. Suposo que estàvem a la mateixa Junta, sí, però si estàvem a la mateixa Junta es va dir, repeteixo, que no s'estava d'acord amb la part expositiva, que hi havia dos punts que havien de saltar i que n'hi havia un que s'havia de refer, els acords. I llavors li vam plantejar, jo li vaig suggerir, de si en volíem fer una de consensuada pel mes que ve. Vostè va dir, potser en dos dies tindrem temps. I jo li vaig dir, i vam arribar. Dubto que tinguem temps i li posaré en contacte amb el regidor responsable per tal que vostès parlin i vam quedar així. I la dinàmica habitual és que si no hi ha el nombre suficient d'acord a la Junta de Portaveus, no passa. Repeteixo, secretari, en cas que el regidor, el portaveu de Ciutadans, vulgui portar aquesta moció a ple... El problema que tenim és que no està a l'ordre del dia, no figuren els expedients. Jo mateix no sé ni de quina moció es parla. S'ha de portar a votació allò que consta en els expedients. I a l'ordre del dia. Clar. Per tant, seguint aquest raonament que acaba de fer el secretari, no pot passar per l'ordre del dia d'aquest plenari. I jo manifesté a l'alcaldia justament ayer la moció que havíamos acordado con dos grupos, que després finalment se descuelgan, però jo manifesté ayer a l'alcaldia y les hice llegar la moción modificada, acordada, para que se incluyese en el orden del día. Entiendo que ese correo lo habrá recibido alguien. Lo entiendo así, ¿eh? En principi, això no està a l'ordre del dia. Jo em sembla que sempre que hem tingut alguna qüestió, senyor Romero, ens hem trucat, hem parlat i sempre hi ha hagut l'ànim de consens. Vostès ara ho volen trencar, doncs ho trenquin. No sé si ja és fruit que d'aquí tres mesos hi ha unes eleccions i la veritat és que trenquem tots els pactes que de manera normalitzada hem vingut fent durant tot el mandat i no només aquest, sinó els mandats anteriors, i la veritat és que no em sembla de rebut. I miri, no li hagués dit, però també li dic, em sembla
molt poc seriós el que mentre estem intentant de pactar una moció, vostè ja faci arribar un escrit a l'informatiu dient tot allò que a vostè li ha semblat. No em sembla seriós, senyor Romero. No li hagués dit, però ja que vostè ha tret el tema, no em sembla seriós. Si realment hi ha una voluntat de pactar, sap que sempre hem arribat a acords. Sempre. No sempre hem subscrit les proposicions, lògicament, però a acords hi hem arribat sempre. I en aquest cas, senyor Romero, no és de rebut que mentre estem buscant un acord, vostès facin un article com el que ja van fer per l'informatiu digital. No està a l'ordre del dia, senyor Kevin. Sé que això, evidentment, no acabarà aquí. Assumeixo tota la responsabilitat i com que no està a l'ordre del dia, no la podem portar a ple. Respongui. No, simplemente al último comentario que ha hecho, que no le ha gustado la nota de prensa que... No es tracta de que no m'hagi agradat, senyor Romero. Es tracta de que si estem buscant el consens per portar endavant una moció per arribar al ple, vostès estiguin fent, però no és que no m'agradi, és que penso que és poc serio, és poc seriós. Nuestro grupo siempre ha hecho promoción de las mociones que ha registrado con anterioridad al pleno y lo vamos a seguir haciendo así, de esta manera, y lo hemos hecho en otras ocasiones y hemos llegado a acuerdos, y lo hemos hecho en esta y no hemos llegado a ningún acuerdo. No entiendo el escándalo, realmente, señora. No es ningún escándalo, senzillament li dic que és molt poc seriós, molt poc. Muchas gracias. Molt bé, doncs continuem. Havia apuntat que el primer punt de l'ordre del dia d'alcaldia és l'aprovació de l'acte de la sessió ordinària número 1/2023. Algun comentari respecte a l'acte? No? Doncs la donem per aprovada. El segon punt és donar compte de resolucions i decrets. Paraules? Doncs passem a la Comissió Informativa de Presidència i Serveis Generals. El primer punt són les retribucions exercici 2023 de l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda. Té la paraula el ponent. Endavant, regidor. Moltes gràcies, senyora alcaldessa, regidora, regidor, secretari, senyor interventor, veïns i veïnes de Santa Perpètua, molt bona tarda. Com cada any, per aquestes dates, més o menys, presentem a aprovació del plenari de la corporació la proposta d'increment de les retribucions del personal laboral i funcionari, dels càrrecs electes i de les aportacions a òrgans col·legiats i grups municipals. Com cada any també, aquest acord és un acord que es negocia a la mesa de negociació de matèries comuns amb les representacions sindicals existents a l'Ajuntament, i també, com cada any, això es fa en interès del que diu la Llei de Pressupostos de l'Estat, amb la qual cosa les retribucions existents a 31/12/2022, personal laboral i funcional, personal eventual, càrrecs electes, així com les assignacions per l'assistència a òrgans col·legiats i també les subvencions dels grups municipals s'incrementaran en el 2,5%. I aquest acord, com he dit abans, és un acord que ha pres l'Ajuntament en mesa de negociació amb la majoria sindical que està representada per dos sindicats. Molt bé, gràcies. Paraules? Senyor Kevin Romero té la paraula. Sí, gracias, alcaldesa. Nosotros, como cada año cuando viene este punto al pleno, vamos a manifestar que no estamos de acuerdo con el acuerdo segundo, que es el que viene a aprobar el incremento de las designaciones por asistencia a las sesiones ordinarias del pleno, las que cobramos los políticos de la oposición y el portavoz socialista, así como tampoco los salarios de los políticos que tenéis dedicación en el ayuntamiento, pero sobre todo de las aportaciones a los grupos municipales. Lo manifestamos cada año y ustedes pues cada año lo traen a votación en este punto, aprovechando que las retribuciones del personal laboral y de los funcionarios sí que tenemos que subirlas porque viene decretado desde el Gobierno de España. Simplemente es para manifestar esto, que no estamos de acuerdo y que no votaremos a favor. Té la paraula el senyor Jordi Humbert.
Moltes gràcies, alcaldessa. Bon vespre. Agafo la paraula per explicar el sentit del vot del nostre grup municipal, que serà d'abstenció. Habitualment acostumem a votar a favor a temes d'aquest àmbit, però avui hem decidit abstenir-nos perquè nosaltres no formem part d'aquestes negociacions, perquè estem a l'oposició, no estem al govern, però hi ha aspectes dels increments previstos per lleis que no veiem del tot clars, que potser hauríem interpretat d'una altra manera, i llavors davant d'aquesta situació avui optem per abstenir-nos. Gràcies. Té la paraula el ponent. Moltes gràcies a tots dos portaveus. Efectivament, apliquem el que diu la llei dels pressupostos de l'Estat, escrupolosament el que diu la llei de pressupostos de l'Estat, i, com és normal, les assignacions als representants en òrgans col·legiats i, en aquest cas, les subvencions als grups municipals també s'incrementen en el 2,5%, i jo crec que és de llei que els regidors i les regidores estiguin a govern o estiguin a l'oposició i que tinguin l'actualització de l'assignació en el mateix sentit del que tenen l'increment de les retribucions que fixa la llei de pressupostos de l'Estat, en aquest cas el 2,5% per totes les que estiguessin vigents i existeixin a 31 de desembre de 2022. Moltes gràcies. Sumant i complementant el que acaba de dir el meu company, vull recordar a tots els grups d'aquest consistori que qualsevol grup que vulgui renunciar a l'aportació o a l'increment de l'aportació està amb tota la seva llibertat de poder-ho fer, com ja s'ha donat en altres ocasions. Per tant, no n'hi ha prou en dir que no estan d'acord amb la puja si després vostès continuen cobrant i també accepten aquest augment. Passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú i del Partit dels Socialistes de Catalunya i les abstencions dels grups municipals Republicà i de Ciutadans. Passem a l'aprovació de la modificació de la prestació patrimonial no tributària per la prestació del servei de construcció de clavegarons i realització d'obres complementàries. Té la paraula el ponent. Gràcies, novament. És una modificació molt petita, que té a veure, primer, amb una ordenació que fem del conjunt del cos... del conjunt del cos de l'ordenança, en aquest cas, de la prestació patrimonial no tributària, de la construcció de clavegarons, i, per altra banda, també per la introducció de dos figures, una que és una tarifa per inspecció amb equip robotitzat als clavegarons i altra per la valoració tècnica, la realització d'un informe tècnic fruit d'aquesta inspecció. Són dues figures que venen a col·lació arrel del nou conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de Santa Perpètua i el Consorci Besòs Tordera, que vam aprovar, diria que el mes passat, si no em falla la memòria, i el que fem ara és adaptar-nos al que ens demana el Consorci. Paraules? Doncs passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups de Santa Perpètua en Comú, Partit dels Socialistes de Catalunya i Ciutadans i l'abstenció del grup municipal Republicà. Passem al punt 2.3, que és l'aprovació de les tarifes del servei de taxi per l'exercici 2023. Té la paraula el ponent. Gràcies, alcaldessa. El servei de taxi els taxistes són concessionaris de l'Ajuntament, en aquest cas, de l'Ajuntament de Santa Perpètua. Nosaltres tenim la sort de que tenim el servei de taxi mancomunat amb una àrea que es diu àrea de prestació conjunta. Així mateix, 22 municipis, Santa Perpètua i 21 municipis més. Així mateix, l'actualització de les tarifes les fixa, en aquest cas, la Comissió de Preus. La Comissió de Preus estableix unes tarifes base. Les tarifes que s'apliquen a 2023 tenen un increment 5,7% respecte de les del 2022. Les tarifes que s'aproven en Comissió de Preus
arriben al col·lectiu, el col·lectiu les presenta a l'Ajuntament, l'Ajuntament les ratifica o no les ratifica, les modifica, el que considera dient, i novament, amb la proposta que s'aprovi a l'Ajuntament, aquesta torna a la Comissió de Preus. El que portem avui és una actualització de les tarifes amb aquest increment 5,7% que he explicat. Paraules? Passem al punt d'aprovació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú i del Partit dels Socialistes de Catalunya i les abstencions del grup municipal Republicà i Ciutadans. Passem al punt 2.4 de la Comissió Informativa de Presidència i Serveis Generals, que és l'aprovació de l'actualització de la delegació de competències de l'ORGT. Endavant, regidor. Moltes gràcies. Estem davant d'una proposta important. És una proposta de modificació, clarificació, revocació de competències que fins ara tenim delegades en la Diputació de Barcelona, concretament en l'organisme de gestió tributària. Estem parlant de la gestió, del cobrament de tributs municipals. Què fa la Junta? Què fem en aquest moment? És un acord pactat, tot s'ha de dir, amb Diputació de Barcelona. Què fem? Ens adaptem al que diu la llei de procediment administratiu comú, la llei 40/2015, en quant al cost de la delegació de competències i, per altra banda, en quant a l'establiment de la durada de la delegació. Fins ara, els 7 acords presos de delegació de competències en favor de Diputació sobre temes tributaris al llarg dels anys, des del 2010 fins al 2015, no establien un termini de durada, eren de durada indefinida, millor dit, perdonin. Ara, amb aquesta disposició addicional de la llei 40/2015, han de tenir una durada determinada. Aquesta durada, segons l'acord que hem arribat amb Diputació de Barcelona, serà de 2 anys, encara que existeix això que s'anomena com els contractes de lloguer. Seria un exemple, la pròrroga tàcita. Si ningú diu res amb un termini determinat, es continua prorrogant de manera tàcita. Què fem amb aquest acord de revocació parcial de la delegació de competències? L'Ajuntament el que fa és, com ja vam anunciar en la proposta d'acord del plenari del 21 de desembre, proposta d'acord d'aprovació de pressupostos del 2023, l'Ajuntament té interès en recuperar una certa sobirania tributària que fins ara teníem tot delegat, bàsicament tot delegat en l'organisme de gestió tributària, i el que fem és que recuperem una sèrie de figures tributàries, bàsicament aquelles figures tributàries, taxes bàsicament, que es gestionen ja en aquest moment a través de la seu electrònica i de les quals volem incrementar el número de gestions a través de la seu electrònica, que es cobren o que s'autoliquiden. No estem parlant de la plusvàlua, que té un concepte diferent i que queda en mans de Diputació de Barcelona, de l'organisme de gestió tributària, que s'autoliquiden i que és un anacronisme, és una cosa que està fora de norma, que la gestió tributària i que la recaptació ho estigui fent la Diputació, perquè en aquest cas no estem fent correctament. Amb la qual cosa, aprofitem també el moment per fer una clarificació. En aquest cas es diu revocació de la part de gestió i estem parlant de la gestió tributària i el cobrament en voluntària. Diputació continuarà fent el cobrament en executiva. És a dir, recuperem aquesta gestió d'aquestes figures que estem dient que es paguen en règim d'autoliquidació, és a dir, que un a la seu electrònica de l'Ajuntament o amb mà a la OAC pugui anar a fer la presentació dels impostos i pagar-ho. Què més fem? Sobretot, hi ha un interès d'aquest equip de govern de treballar la millora dels ingressos per la via, sobretot, d'aquestes figures que he explicat abans i que són
taxes com serveis urbanístics, ICIOs, la taxa per l'ocupació del domini públic que fan les companyies subministradores, això que s'anomena Telefònica, Endesa i els diferents operadors, la taxa de l'UIMIG i altres també de caràcter particular, eixamplar les bases fiscals, millorar la gestió dels tributs i especialment que això també benefici i redundi en no tenir de treballar, de fer un increment de pressió fiscal per sobre de l'IPC. Al contrari, que ens quedem, si és possible, per sota de l'IPC o no haver d'incrementar els tributs perquè la gestió dels ingressos ens permeti tenir una base fiscal més ampla. Diputació de Barcelona continuarà fent la gestió, tant del cobrament, la gestió tributària i el cobrament en voluntària i executiva dels grans tributs, de les grans figures tributàries de l'Ajuntament, de l'antiga contribució que s'anomena IBI, de les escombraries, la taxa de residus, dels vehicles, de les plusvàlues, dels guals i també de manera completa fins a l'1 de gener fins al 31 de desembre d'enguany del 23, la gestió de l'IAE, perquè a partir de l'1 de gener del 24 l'Ajuntament recuperarà la gestió tributària de l'impost d'activitats econòmiques. I finalment, i no menys important, què fa aquest acord de delegació? Aquest acord de delegació nou que fem clarifica en interès de llei les 7 delegacions anteriors, unifiquem amb un únic cos 7 delegacions que s'havien fet al llarg dels anys, des del 2010, el 2012, el 2013, el 14 i el 15 s'havien fet fins a 7 delegacions, ara fem un únic cos de delegació i això també dona claretat i ens situa a tothom, tant a la Diputació de Barcelona com a l'Ajuntament. És un acord, com he dit abans, pactat i aquest és un procés de racionalització i també d'actualització i també de clarificació. Per què també tot això? L'interès de l'Ajuntament, he explicat abans, l'interès de l'equip de govern, jo crec que l'interès del conjunt de la corporació és modernitzar el marc de relacions que tenim entre l'Ajuntament i la Diputació, l'organisme de gestió tributària, sobre aquest marc competencial de les delegacions per tal de que queda clar quina part prestarem directament i quina part quedarà en mans de la Diputació. I què estem treballant en aquest moment? Vaig anunciar al plenari de l'aprovació del pressupost i què estem treballant en aquest moment. Estem treballant per millorar l'equip humà en gestió d'ingressos, l'equip humà intern de l'Ajuntament. Estem analitzant una aposta tecnològica d'última generació. Entre altres coses, l'Ajuntament, en adquirir drones, va adquirir un dron i va formar dos funcionaris que faran tasques de pilotatge d'aquest dron que també treballaran en la millora de la gestió tributària. I estem ultimant una proposta de suport extern que recolzi la tasca, que doni suport a la tasca que farà el nostre equip de gestió de millora d'ingressos, un equip que ja vam anunciar el seu dia que serà un equip transversal, bàsicament conformat per personal, per funcionaris de l'àrea de presidència, de l'àrea econòmica de l'Ajuntament i de l'àrea de territori. I tot això en ares de millorar la capacitat de l'Ajuntament, millorar la capacitat per continuar prestant serveis de qualitat, millorar la capacitat per continuar fent inversions de qualitat com les que venim fent i, sobretot, l'objectiu primer, que és millorar la qualitat de vida de les persones que viuen a Santa Perpètua. Moltes gràcies. Gràcies, regidor. Paraules? Doncs passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups de Santa Perpètua en Comú i del Partit dels Socialistes de Catalunya i les abstencions dels grups municipals, Republicà i de Ciutadans. Passem al punt 2.5, que és l'aprovació de l'expedient de modificació de crèdit número 6/2023. Té la paraula el ponent. Gràcies novament, senyora alcaldessa. De vegades, una abstenció és mig vot a favor. Quina meravella.
Quina meravella. Estem davant d'una... També, disculpin, el xascarrillo. Estem davant d'una modificació pressupostària també important. És la número 6, encara que s'han fet altres modificacions pressupostàries d'increment, d'incorporació de romanents de tresoreria, i això pues, és, sembla que anem per la modificació número 13 de memòria. El senyor interventor, si m'equivoco, em corregirà. És una modificació en dos vessants, on, per una banda, fem la reformulació final de les economies que tenim per continuar fent inversions, on incorporem al pressupost del 2023 un projecte importantíssim pel conjunt de la corporació, diria que pel conjunt de la ciutadania de Santa Perpètua, que és el projecte que parla de la gestió dels residus, l'incorporem a pressupost del 2023, vol dir que hi ha un pas endavant en la gestió del projecte, on establim una sèrie de despeses de caràcter d'instal·lacions de caràcter fotovoltaic i de racionalització de la despesa en consums, i on adequem el despesa també en altres partides del pressupost. Encara no hem tancat el pressupost d'enguany, amb la qual no podem dir si tenim més economies o tenim menys economies, però en aquest cas estem fent servir una reordenació interna amb una petita utilització del romanent de tresoreria, però sobretot el que crec que és importantíssim és aquest missatge a la ciutadania, un missatge valent, amb aquesta modificació de poc més d'un milió i mig d'euros, l'aposta en les inversions continua fent-se, treballem les economies que ens queden fins ara, tenim autorització, per exemple, i això també ho diem clarament en aquesta proposta, per construir un semàfor i un pas de vianants a la Nacional 152, a la travessia Nacional 152, molt, molt important, perquè tenim la sort que ara tenim vorera a una part de la Nacional, tenim vorera a dues bandes, i això ens permet construir semaforització i construir un pas de vianants per reduir la velocitat i, sobretot, per permetre que la gent travessi. I crec que la gran proposta d'aquesta modificació pressupostària és la incorporació a pressupost de 2023 de la proposta de canvi de model en la gestió de la recollida de residus, de dipòsit de recollida de residus al municipi. Crec que és una gran notícia per tothom, i aquí tenim una part del que ha de ser el tot, però ens hem posat en marxa i esperem que sigui també amb el consens de tothom. Moltes gràcies. Gràcies, regidor. Paraules? Té la paraula el senyor Bonàs. Endavant, regidor. Moltes gràcies, alcaldessa. Bon vespre a tothom. Els avanço, com sempre, en aquest punt de l'ordre del dia, que el nostre grup municipal serà un vot d'abstenció. Sabem de la importància de les modificacions de crèdit com a eina de gestió econòmica, però el nostre grup municipal a l'oposició no participa d'aquesta gestió. Permetin, avui, alcaldessa, incidir en aquesta aplicació pressupostària d'aquesta modificació de crèdit amb un punt molt concret, tal com ha anunciat el portaveu i el ponent d'aquest punt de l'ordre del dia, per la importància cabdal que tindrà en el futur del nostre municipi. És d'aquelles polítiques que transformen de veritat i que cal afrontar sempre sense pors. Gràcies a la Generalitat de Catalunya s'incorpora al pressupost municipal 2023 de Santa Perpètua de Mogoda la subvenció de mig milió d'euros per a la implementació del sistema de recollida d'escombraries mitjançant l'adquisició de contenidors intel·ligents, més el software i una app adient. Estem convençuts que aquest projecte de millora del reciclatge i recollida selectiva dels residus finançat per l'Agència de Residus de Catalunya arriba per ajudar a canviar mals hàbits de la població, i que en els propers anys li caldrà una contínua revisió
per assolir l'objectiu principal, que no és altre que mitjançant el reciclatge, la reducció de residus i la reutilització, de contribuir a aturar l'escalfament global i el canvi climàtic. Moltes gràcies, alcaldessa. Moltes gràcies, regidor. Té la paraula el ponent. Moltes gràcies, portaveu. Crec que és una gran notícia que la Generalitat de Catalunya, a través de l'Agència de Residus de Catalunya, ens hagi concedit aquesta subvenció. La llàstima és que només hagi estat de 500.000 euros i no hagi estat d'un milió d'euros, que és el que havia de ser. Espero que en la segona, si existeix una segona convocatòria, la Generalitat de Catalunya continuï apostant, segueixi apostant per l'Ajuntament de Santa Perpètua, pel conjunt del municipi de Santa Perpètua, i tinguem una segona volta amb una segona subvenció. Estic encantat de que hagi estat així, perquè és a l'Agència de Residus de Catalunya a qui li pertoca fer aquest suport. És la seva obligació i el nostre dret. Moltes gràcies. Endavant, senyor Bonàs. No tingui cap dubte que tots a aquest plenari treballarem perquè així sigui, que hi hagi més subvenció per una transformació del model de recollida selectiva. Moltes gràcies. Gràcies, regidor. De ben segur que és la voluntat de tots els que estem aquí aconseguir el màxim de recolzament, sigui de la manera que sigui, en aquest cas econòmic, per tal de millorar la qualitat de vida dels nostres perpetuencs. El regidor de Medi Ambient m'ha demanat la paraula. Endavant. Bona tarda. Bé, sí, jo volia especificar, no?, el tema dels ajuts, no només és per compra de tancaments de contenidors, queden fora el que són els contenidors de la fracció resta, que sí que els tancarem, però la compra de contenidor l'haurem de fer amb recursos propis, que aquí ve una miqueta la demanda, no? L'Agència Catalana no subvenciona la compra d'aquest tipus de contenidors, ni com tampoc la d'envasos ni els seus tancaments, que també nosaltres els volem incorporar amb recursos propis. Vull dir que anem més enllà i també aquests recursos i aquestes ajudes que dona la Generalitat venen donades pel Next Generations, que venen de fons europeus que també s'han batallat gràcies a l'aportació de l'Estat espanyol. I volia recalcar, doncs, també aquests punts perquè són prou importants com per donar-li peu. També, bueno, nosaltres ens vam presentar, ja que tinc la paraula, amb uns ajuts, en aquest cas, del departament del SOC, i hem incorporat en aquest mes amb una persona que també ens ajudarà durant 6 mesos, justament per tema de la gestió de projectes sostenibles en la recollida de selectiva. És una persona que són en risc d'exclusió laboral, majors de 45 anys, i a més és una dona, i bueno, doncs també li donem la benvinguda i ens ajudarà a incrementar la velocitat d'aquest nou sistema de recollida. Gràcies. Molt bé, regidor, moltes gràcies. Passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú i del Partit dels Socialistes de Catalunya i les abstencions del grup municipal republicà i de Ciutadans. Perfecte, moltes gràcies. El darrer punt de l'ordre del dia, els dos darrers punts de l'ordre del dia, és donar compte dels informes que fem de manera periòdica referent a intervenció i als decrets d'alcaldia. Són el punt 2.6 i el punt 2.7. Endavant, regidor. Sí, com fem de manera periòdica, com deia la senyora alcaldessa, estem davant dels informes de control trimestral, de l'estabilitat pressupostària, la sostenibilitat financera i el nivell de deute viu. Així mateix, el període mig de pagament, els informes de fiscalització i de tramitació ordinària i els informes relatius als expedients on hi ha reparaments. Molt bé, alguna paraula? No? Doncs passem a les proposicions dels grups municipals. La primera proposició la presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Grup Republicà, Partit dels Socialistes i Ciutadans, en relació a la lluita contra la bretxa salarial. El secretari ens farà lectura dels acords. Primer, l'Ajuntament de Santa Perpètua Mogoda insisteix en el fet que es compleixi la llei d'igualtat salarial que acabi amb les diferències de sou entre homes i dones, que prohibeix pagar diferents salaris pel mateix treball, discriminació salarial directa.
fem una crida al govern de la Generalitat i al govern d'Espanya perquè activi tots els mecanismes possibles i fer complir els articles 9 i 14 de la Constitució espanyola, ja que del seu compliment es deriva la igualtat salarial entre dones i homes, així com demanar el compliment amb les recomanacions de la Comissió Europea en aquesta matèria, en concret en la introducció a la nostra legislació de la definició de treball d'igual valor. Hem de conscienciar la ciutadania i, en primer lloc, a tots els treballadors i treballadores sobre aquesta discriminació per raó de gènere, que repercuteix de forma molt greu sobre els sous de les dones, que s'accentuarà a la jubilació. Tercer, instem a un veritable compromís de tots els partits polítics en la lluita per eliminar les diferències salarials entre dones i homes i que s'ha intensificat en els últims 10 anys davant la inexistència de polítiques d'igualtat que impedeix que s'avanci en l'eliminació d'aquesta discriminació, més encara en moments de crisi social i econòmica com l'actual. I quart, comunicar els presents acords al Govern de la Generalitat, als grups polítics del Parlament de Catalunya, al Govern d'Espanya, als grups polítics del Congrés dels Diputats i del Senat, i a les entitats municipalistes catalanes, Federació de Municipis de Catalunya i Associació Catalana de Municipis. Gràcies, secretari. Passem a la següent proposició, que la presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Grup Republicà, Partit dels Socialistes i Ciutadans, de suport a la celebració del 8 de març, Dia Internacional de les Dones. Endavant, secretari. Primer, continuar treballant des de l'Ajuntament i de la mà de l'Atenció a la Salut Sexual i Reproductiva, ASIR, en la promoció, defensa i protecció dels drets sexuals i reproductius de les dones i persones LGTBI, així com de les defensores dels drets sexuals i reproductius davant del discurs de l'ultradreta dels fonamentalismes. Segon, consolidar els recursos en els departaments de l'Ajuntament i unificar els esforços dels agents locals en un enfocament coordinat amb la Generalitat de Catalunya i integral en la defensa dels drets sexuals i reproductius per tal d'articular la xarxa comunitària. Tercer, consolidar els serveis municipals d'informació i atenció a les dones, persones LGTBI, joves i o de salut, destinant els recursos econòmics i personal tècnic especialitzat en matèria de drets sexuals i reproductius per garantir informació, atenció i assessorament, així com suport i acompanyament jurídic i psicològic. Quart, treballar des d'una educació afectivo-sexual com a base per al desenvolupament ple dels drets sexuals i reproductius, millorant les polítiques de prevenció, especialment aquelles adreçades a la comunitat educativa del municipi, aprofundint en la coeducació com una eina transformadora i duent a terme actuacions que involucrin les famílies per tal d'estendre la corresponsabilitat de la prevenció a tots els agents educatius. I cinquè, traslladar els presents acords al Ministeri d'Igualtat, al Departament d'Igualtat i Feminismes de la Generalitat de Catalunya, als grups polítics del Congrés dels Diputats, Senat i Parlament de Catalunya, les entitats feministes del municipi i les entitats municipalistes catalanes, Federació de Municipis de Catalunya i Associació Catalana de Municipis. Gràcies, secretari. Passem a la següent. A la següent proposició que presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Grup Republicà, Partit dels Socialistes i Ciutadans, en relació a la decisió adoptada per l'empresa logística Amazon de traslladar la seva activitat de Martorelles a Saragossa. Endavant, secretari. Primer, manifestem tot el suport a les treballadores i treballadors afectats per la decisió d'Amazon de suprimir i tancar la planta de Martorelles, tot obrint una nova planta que la substitueix a Saragossa. Segon, manifestar la nostra preocupació pels 1.000 llocs de treball directes o indirectes que aquesta decisió inesperada d'Amazon posa en perill i molt especialment per les persones afectades a Martorelles, de Santa Perpètua de Mogoda i d'altres ciutats i pobles de l'entorn. Tercer, expressar la preocupació d'aquest consistori per l'ús, en aparença, de frau i de fórmules de negociació empresarial que assimilen els tancaments ERO a trasllats i que juguen amb els compromisos de vida de les seves treballadores i treballadors, anteposant l'interès legítim d'empresa a la humanització del tracte vers els seus treballadors i treballadores, tractant de forçar l'acció de la baixa voluntària dels mateixos en no poder acceptar aquests l'oferta de continuïtat en qualsevol de les noves plantes i estalviant-se les indemnitzacions corresponents en un expedient de tancament ERO. Quart,
El sector de la logística a Catalunya és molt important, atenent el seu pes en el PIB català al 14%. El nombre d'empreses que el composen i el gran volum de persones contractades que hi treballen, de forma directa o indirecta. En els darrers anys, l'aparició de grans empreses de logística, molt especialitzada en la distribució de paqueteria, s'ha transformat el sector provocant un gran impacte en el territori, en la mobilitat i en les condicions contractuals dels treballadors i treballadores. Davant d'aquesta situació, és necessari que des de l'administració pública, Generalitat de Catalunya i Ajuntaments, es pugui planificar i regular aquests impactes en benefici del conjunt de la societat. Un dels objectius és que la logística sigui compatible amb les economies d'escala, el comerç local de proximitat i la necessària electrificació de les flotes de vehicles per contribuir a la reducció d'emissions contaminants i l'ús d'energies renovables en una situació d'emergència climàtica com la que estem vivint. Així doncs, és imprescindible que l'administració pública pugui planificar i contribuir a la modernització del sector, evitant deslocalitzacions, reduint l'impacte territorial i ambiental i assegurant una contractació laboral digna i de qualitat. Aquesta estratègia ha d'anar de la mà del desenvolupament del Pacte Nacional per a la Indústria per incrementar el pes de la indústria en l'estructura econòmica del país. Cinquè, instar el Govern de la Generalitat, a la Secretaria de Mobilitat i Logística i a la companyia Amazon a buscar la millor solució per evitar la pèrdua de teixit productiu i a buscar la preservació dels drets de la plantilla d'Amazon, ja sigui amb la recol·locació de treballadors i treballadores en llocs propers als seus municipis de residència o a la pròpia província de Barcelona, en les diferents plantes que Amazon té, o amb una negociació que equipari la decisió productiva de l'empresa Onero perquè aquells que no es puguin fer càrrec d'un trasllat a una altra localitat siguin convenientment indemnitzats com a mesura de bona praxi empresarial. Sisè, instar el Govern de la Generalitat i a les secretaries corresponents implicades, així com el Servei d'Ocupació de Catalunya, a preservar, recol·locar i formar els treballadors i treballadores afectats per aquest trasllat d'Amazon, així com instar la substitució immediata de l'operador logístic o a la reconversió de l'espai per un programa de reindustrialització que pugui incorporar aquests treballadors i treballadores a la nova plantilla de les empreses o empresa que ocupi aquest espai. I setè, traslladar aquesta declaració institucional al Comitè d'Empresa d'Amazon de Martorelles, al Govern de la Generalitat de Catalunya, als grups parlamentaris del Parlament de Catalunya, a l'Ajuntament de Martorelles, a la direcció d'Amazon i a les entitats municipalistes catalanes, Federació de Municipis de Catalunya i Associació Catalana de Municipis. Gràcies, secretari. I passem a la darrera proposició que presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Grup Republicà, Partit dels Socialistes i Ciutadans, en relació amb el compromís municipal amb l'Agenda 2030 i els Objectius de Desenvolupament Sostenible, ODS. Endavant, secretari. Primer, l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda reafirma el seu compromís per continuar treballant des del seu àmbit d'influència per ajudar a assolir els ODS i donar compliment a l'Agenda 2030. Per això, s'alinearan les actuacions i polítiques a aquests 17 objectius, capacitant l'equip humà intern, sensibilitzant la ciutadania, treballant en aliança amb els diferents actors del territori per poder sumar esforços i abordar aquest repte mundial des de la capacitat del nostre consistori, destinant els recursos que tenim disponibles i posant tots els esforços per assolir el repte global d'un món més just, inclusiu, respectuós i afable, que no deixi ningú enrere. I segon, comunicar els presents acords a la Diputació de Barcelona, a la Secretaria d'Estat de l'Agenda 2030 i a les entitats municipalistes catalanes, Federació de Municipis de Catalunya i Associació Catalana de Municipis. Gràcies, secretari. I donada la lectura de les proposicions, passem al darrer punt, que són precs i preguntes. Paraules? Té la paraula el senyor Suárez. Endavant. Gràcies, senyora alcaldessa. Buenas noches a los ciudadanos aquí presentes y a todos los que nos siguen por los diferentes medios. La intervención de mi grupo que me toca a mí exponer en el día de hoy en este pleno se trata concretamente de un ruego y va dirigida concretamente al regidor señor Julio Pérez en su calidad de regidor de la SAM. Es un tema ya recurrente y va sobre el estado en que tenemos actualmente los contenedores de residuos en nuestra población.
Hemos tenido múltiples quejas. Con anterioridad nosotros ya al señor Julio Pérez le hemos hecho llegar nuestra preocupación con este tema en años anteriores, y es cierto de que la SAN ha puesto sus medios para solucionar este tema, aunque no estábamos de acuerdo en la forma, ya que nosotros siempre le recriminábamos, permítaseme la palabra, de que la manera de fregar estos contenedores, aunque sean con agua, en la vía pública, contestación que se me ha dado en diversas ocasiones, entendemos no es la correcta, ya que en nuestras ordenanzas municipales los ciudadanos no pueden hacer ningún tipo de limpieza en vía pública, puesto que serían sancionados, y nuestro grupo entendía que el ayuntamiento tendría que ser ejemplarizante y no se podía hacer esto. Hace años atrás, yo no lo he conocido personalmente, pero me cuentan los antiguos del lugar que el ayuntamiento tenía un camión, creo que en régimen de renting, no lo sé. Este camión recogía los contenedores, hacía el lavado, llevaba unos depósitos, no soltaba nada a la vía pública, volvía a soltar estos contenedores en condiciones aceptables, y con esto nuestro grupo entiende que se soluciona bastante el problema. Nuestro grupo entiende que el problema siempre va a estar, puesto que es mobiliario público que está a la intemperie y en según qué momentos pueden estar en mejor o peor estado, pero a raíz de las últimas quejas que hemos recibido, que han sido bastantes, hemos dado una vuelta y hemos estado visitando las diferentes islas en nuestra población, y no hemos dado cuenta especialmente que en los contenedores marrones de la materia orgánica, estos pequeñitos que hay que abrir con nuestras propias manos, nos encontramos que son los más abundantes del tema orgánico, nos encontramos con que están en general en un estado lamentable. Entonces, el ruego por parte de nuestro grupo es hacerle llegar al señor regidor de que, por favor, se proceda al saneamiento de estos contenedores, pero de una manera correcta, como entiende nuestro grupo, y no en la vía pública. Muchas gracias. Ho farem al final totes les respostes juntes. Té la paraula la senyora Montserrat Vinyallonga. Endavant, regidora. Bon vespre a totes i a tots. El nostre prec vindria una mica, poso amb antecedents. Ara fa uns quants dies, unes ciutadanes de Santa Perpètua que passegen per la Riera ens van avisar que les reixes, quan nosaltres en diríem reixes, però el nom exacte serien els punts de descàrrega al medi amb sensorització i sistema de retenció de sòlids, que són les reixes que es van posar a unes sortides de la Riera per aturar les tovalloletes que es fan servir, que es tiren, que no s'haurien que es llencen, no s'hauria de fer, però en el vàter hi van a parar a la nostra riera, doncs, que després de les pluges havien sobreeixit i tots els matolls de la riera estaven plens de tovalloletes seques, donant un aspecte de brutícia deplorable. Vaig fer una pregunta, el regidor, el Joan Martínez, molt amablement em va respondre, em va aclarir que no era ben bé de la seva regidoria, i si no comportava el consorci precisament del Besòs Tordera, que era qui feia el manteniment d'aquestes reixes. Llegint l'acord que es va arribar entre l'Ajuntament i aquest consens, veig que la neteja d'aquestes reixes són semestrals, o sigui, dues vegades a l'any. El nostre prec, bueno, com a mínim, el que posa és això. El nostre prec és que s'incrementi la neteja d'aquestes reixes, perquè encara que posa que tenen un servei de sensorització, vol dir que quan estiguin plenes o massa saturades, ells han de rebre aquest avís i anar-ho a netejar, veiem que no funciona, perquè aquesta vegada ha passat, però és una cosa recurrent, un problema recurrent. És veritat que el fer servir les tovalloletes seria un desig que la població les eliminés, i en cas de que fer-les servir s'han de llançar a les deixalles, no s'han de llançar al vàter, que van a parar, hem de recordar, a les aigües residuals. Però nosaltres hem de posar els mitjans perquè la riera sigui un espai net. I una vegada han sobreeixit, per molt que el servei de neteja ho vagi a netejar, el que no fa és recollir tot l'escampall que ha quedat per sobre els matolls secs, que sembla que estiguin florides de brutícia.
Val? Vull dir que el nostre prec és això. Pensem en incrementar, si és possible, i si és així, ens ho feu saber, que ho podrem manifestar a les companyes i companys que ens han fet veure aquest defecte del nostre municipi. Gràcies. Gràcies, regidora. Té la paraula el senyor Pol Altaió. Endavant. Moltes gràcies, alcaldessa. Bon vespre a tothom. Jo volia fer una pregunta clara i concisa, que per tant requereix d'una resposta igual de clara i concisa, però no em puc estar de dir algunes coses perquè si faig una prèvia, que és que si l'alcaldessa en qualsevol moment em vol tallar, ho entenc perfectament perquè estem en pics i preguntes, però és que no em vull estar de fer una explicació de 10 minuts de circ que hem tingut en aquest ple, només començar, perquè han sigut 10 minuts de circ, i no ho dic per l'actuació de l'alcaldessa ni molt menys, sinó pel grup de Ciutadans, així de clar, les coses pel seu nom. Porten dos plens, diria que mentint directament, per tal de guanyar 4 vots, i això és una actitud molt miserable. I jo ja entenc que el grup de Ciutadans estigui preocupat pel seu futur, ho entenc perfectament, pel futur del partit i pel futur del grup municipal, perquè, clar, quan un es veu fora de l'Ajuntament, doncs això cou i es tracta de guanyar 4 vots. Però és que en el ple del mes passat, i no vam poder intervenir perquè ja no ens tocava, i nosaltres respectem els acords que hi ha en aquest Ajuntament, perquè quantes mocions ha presentat el grup republicà que no han passat el ple i que ens hauria encantat que es votessin en el ple. Si voleu, les contem totes. Però no han passat el ple perquè hi ha un acord que diu que només passen aquelles que tenen majoria a la Junta de Portaveus. Pues, miri, com a grup de l'oposició, que fa uns quants anys més que vostès que estem aquí, han passat moltes més vegades. I mai hem muntat un numeret com el que s'ha muntat al principi d'aquest ple. Mai. I venen del ple anterior on van vendre una situació apocalíptica de Santa Perpètua, dient que Santa Perpètua era la ciutat més insegura i dient mentides, perquè van dir mentides, una darrere l'altra, sense posar ni una sola xifra, parlant de sensacions, i aquí venim a parlar de certeses, no venim a parlar de sensacions. Per tant, davant de les mentides i del populisme i de la demagògia, ens trobaran de cara i els direm que no tenen raó, que s'estan equivocant, que per 4 vots aquest no és el discurs que han de fer, de cap de les maneres. I ho direm aquí i a tot arreu on sigui necessari. Sempre, cada dia. Perquè ja n'hi ha prou de vendre motos que no són certes. No és veritat que Santa Perpètua sigui una ciutat insegura. I ho diu un regidor del grup municipal republicà a l'oposició, que és el primer interessat en poder vendre una situació apocalíptica i dient que l'alcaldessa que fa uns quants anys que hi és no vetlla per la seguretat del municipi. No. Podríem fer el mateix discurs, però no ho farem perquè no és cert. I per tant, certeses, dades, realitats, no sensacions i percepcions. Certeses, dades i realitats. El mateix que han fet amb la proposta de moció que avui volien presentar en aquest ple, sí o sí. Exactament el mateix. 3 de cada 4 cases ocupades són per necessitat. Gent sense casa i cases sense gent. Ho entenen? Ho entenen? Entenen que les ocupacions són conflictives igual que ho són qualsevol persona que té un títol habilitant, sigui de lloguer o de propietat? Per què parlem només d'ocupacions conflictives i no parlem d'aquella gent que té un lloguer o que té una hipoteca o que té una casa ja pagada i que són igual de conflictius? Perquè el que estan fent és demagògia, populisme i guanyar 4 vots de manera pèssima, de manera lamentable. Dit això, i insisteixo que em sap greu, però no em podia estalviar aquesta intervenció després del que ve passant ple rere ple i especialment en els 2 últims plens en aquest Ajuntament. No ens volíem estalviar. Dit això, com deia, la pregunta és clara i concisa. N'hem parlat fa una estona. Ens agradaria tenir el calendari de planificació de les actuacions que aquest Ajuntament ha previst en quant a aquest ajut de l'Agència de Residus de Catalunya de 500.000. Ens agradaria saber, perquè així se'ns ha fet arribar en altres casos que ja està preparat, planificat i pensat, per tant ens agradaria saber quin és aquest calendari d'actuació de les millores en aquests contenidors i en aquest nou sistema d'aplicació de recollida de residus. Per tant, calendari i proposta d'actuació. Gràcies. Gràcies, regidors i regidores. I té la paraula el senyor Julio Pérez per contestar al senyor Suárez. Endavant, regidor. Sí, quan li toqui. Sí, quan li toqui li donaré la paraula per al·lusió directa. Ara fem el torn de respostes.
Sí, bona tarda als regidors, regidores, alcaldessa i gent que ens escolta. En referència al senyor Suárez, que ens diu que, bueno, que contenidors estan bruts en general, perquè diu en general, és veritat en una part i una altra no és veritat. Què ocorreix? Anem des d'un principi. Quan estava a CLD, CLD tenia el seu camió, que el seu camió particular tenia una neteja directa dintre del camió. Aquest tipus de camió nosaltres no el tenim a la SAM, però sí que és veritat que quan es van quedar a CLD, nosaltres ho netegem directament a la deixalleria. Que els contenidors que estan en mal estat, vull dir bruts, més brut del compte, ho fem allà. Els que estan una mica bruts, és veritat que ho netegem en via pública, però ho netegem amb aigua, amb detergent que no fa mal, i és així. El tema de l'orgànica. El tema de l'orgànica són nonos de color marrons, que normalment són de botigues i comerços. Amb la qual cosa són ells els que tindrien que tindre contenidors en condicions, perquè són ells els que l'utilitzen 100%. Vull dir, se l'emporten al comerç, el deixen allà i després el treuen fora. De tota la manera, nosaltres també intervenim sobre els contenidors aquests, però són ells els que el tenen normalment a les seves botigues, als seus comerços, i després el treuen fora perquè la SAM passi a recollir-lo. Amb la qual cosa nosaltres no podem a vegades ni netejar aquests contenidors perquè no estan ni en via pública. Quan es treuen a fer, diguéssim, a treure la brutícia per fer, diguéssim, a la neteja, moltes vegades passem i no estan. Vull dir, són coses que nosaltres a vegades no podem ni netejar-los perquè no estan ni a la via pública. Quan es tenen dos carregats que nosaltres podem passar a recollir l'orgànica, passem, però no sempre es pot netejar. I de tota la manera ja dic, són d'ells, normalment se'ns ha dit amb ells, i són ells els que s'encarreguen d'entrar, sortir i posar-los per la descàrrega. De tota la manera es pot millorar, clar que es pot millorar. Nosaltres ja ho anem fent i se'n van netejant contenidors a la deixaria, s'emporten els que en pitjor estat estan. Però en general, el que es pot netejar via pública, netejant via pública amb una aigua i un sabó ecològic. Vull dir, no hi ha cap problema de res. I ho fem per mirar de netejar les màximes bateries que tenim de contenidors al poble. Que es pot millorar? Està clar que es pot millorar, tot es pot millorar en aquesta vida. Però, en principi, els contenidors de la bateria de contenidors estan força neta. Puntualment pot haver el tema d'orgànica, però és que el tema d'orgànica normalment nosaltres ni els tenim a la mà. Estan dintre de les botigues, dels restaurants i dels comerços. I dit això, ho podrem millorar, intentarem millorar. Però, en general, es fa neteja habitualment quan toca. I res més. Té la paraula la senyora Neus García per respondre a la senyora Montserrat Viñallonga. Bon vespre. Bueno, primer de tot, aclarir que les competències dels rius i rieres de Catalunya estan en mans de l'Agència Catalana de l'Aigua i els ajuntaments hi col·laborem en tot el que és possible, no? En aquest cas, l'Ajuntament de Santa Perpètua tenim en el nostre clavegueram municipal, que està connectat correctament, segons totes les normatives, el clavegueram que descorre per la Riera de Caldes i que va a la depuradora de la Llagosta, tenim totes les connexions legals, tot està correcte, no tenim cap nucli en el municipi que no depuri les seves aigües, i el dels sobreregidors és una mesura per evitar inundacions en el municipi. El cabal de les nostres clavegueres del municipi tenen una capacitat, estan estudiades per una capacitat molt més superior de la normal, però sempre en cas de tempesta ha d'haver aquests sobreregidors per evitar que en cas d'unes pluges molt fortes no se taponi i no quedi inundat el municipi i tot desemboqui a la riera. En aquests casos és quan es produeix aquestes situacions, no? Que surten a la riera coses indesitjables, no? Com en el cas de les tovalloletes. La primera recomanació, i voldria aprofitar doncs, l'audiència que tenim en aquest moment, és que sobretot siguem molt curosos en no llançar-les als banys, no? Que s'han de, si s'utilitzen, no? Doncs s'han de depositar a les escombraries en la resta i no llançar-lo mai al bany perquè
perquè primer perjudica el propi habitatge que ho està fent, perquè al cap dels anys això no es desfà i fa uns embussos molt importants que moltes veïns de Santa Perpètua han patit aquesta conseqüència i és debut a això. Això junt amb el sabó de les rentadores fa una massa que acaba produint molts problemes en les pròpies vivendes. No? D'això s'acaba arrastrant el resta de la instal·lació de la sanitària de Santa Perpètua i si es produeix aquests episodis de pluja fort, sobregeix a la riera quan no hi ha capacitat de totes les tuberies que tenen. No? Per sort, es va instal·lar en tres punts, que són els tres punts més on hi ha més habitatges a Santa Perpètua, aquest control que són aquestes reixes que s'han comentat. Com una prova pionera. Tots els municipis estarem obligats amb unes normatives europees a posar controls per evitar el màxim possible aquest abocament en període de pluges. No és l'habitual. L'habitual és que tot va canalitzat. Que Santa Perpètua va haver un procés participatiu de la ciutadania i es va creure molt important trobar una solució, es va tindre uns recursos econòmics i es va estudiar quina possibilitat hi havia de poder-ho fer. I va sortir aquesta idea de fer aquestes reixes que, malgrat estem veient que ara acaben anant tovioletes a la riera, és que recullen el 80%. Si no estiguessin aquestes reixes, imaginem, veiem tovioletes de la riera, però és que recullen el 80% del que està sortint. En quant a la neteja d'aquests sobregidors i aquest sistema que s'ha posat de reixes, el del conveni que marca dues vegades a l'any és el propi instal·lació interior. Val? Les reixes es netegen quan el sensor indica que ha actuat, que ve d'un sobreviviment que ha sortit aigua per allà, ells ja van quantificant, perquè poden veure, tot està digitalitzat, la quantitat de metres cúbics que ha sortit, i entonces poden actuar de la neteja. Aquestes dues vegades a l'any és la part interior. Les reixes es van fent més sovint de la que convinguin fer. I tot el que s'aboca després de la riera, és com ha dit vostè, que queda pendent. L'Agència Catalana de l'Aigua no aboca recursos a les ajuntaments per fer-ho, no Santa Perpètua, sinó en general. És una demanda que s'ha fet, tots els grups parlamentaris s'ha fet a l'Agència Catalana perquè té recursos realment, perquè entre tots els ciutadans paguem uns impostos per depurar les aigües i entre elles també s'entén els manteniments de les rieres i dels rius, però no arriben aquests recursos i en tant es fan unes neteges extraordinàries als ajuntaments amb els recursos propis, bonament com es pot i el que és. Però la sort d'aquestes reixes és això, és que si no les tingués el desastre encara seria pitjor. No vol dir això, és que és la solució perfecta, però ens està ajudant moltíssim. Gràcies, regidora. De fet, em sembla, regidora, que no ho has dit, just aquesta setmana ens hem reunit amb el Consorci del Besòs i ens van passar el nombre de neteges que havien fet i eren, com li ha comentat la regidora, aquestes dues són les obligatòries, però cada vegada que el sensor es dispara, venen i fan la neteja. Això no vol dir que algun hagi sortit de l'entorn on ells netegen, bueno, hi hàgim de buscar solucions perquè realment l'escenari és molt deplorable quan veus aquestes tovalloletes, tot i que sigui el 20%, però és molt deplorable i realment fa molt mal a la vista. Haurem de buscar, a part d'aquesta gran conscienciació ciutadana que tenim, que puntualment es fan neteges a la llera de la riera, haurem de buscar alguna solució per intentar de que no hi siguin, que no n'hi hagi ni un 10 ni un 20%, tal i com en aquests moments encara les estem patint. Molt bé, li passo la paraula al senyor Joan Martínez per contestar sobre la millora dels contenidors. Regidor, endavant. Bé, de nou, bona tarda. Bueno, primer de tot, quan vaig entrar aquí com a regidor, podíem posar sobre la taula dos models, no? que era el porta a porta, que un sector no volia, i una altra, bàsicament, era intentar millorar, no se sabia com, el sistema de recollida. Nosaltres vam fer una aposta molt clara, que era aplicar les tecnologies per millorar aquest sistema de recollida, amb el qual hem estat treballant en aquests darrers temps. I, bueno, i gràcies a anticipar-nos, estar darrere de totes les reunions que podien haver en l'Agència de Residus,
amb les diferents empreses, etc. Hem aconseguit, allò va vinculat una miqueta a la pregunta d'abans, que l'Agència de Residus ens donés la màxima subvenció que s'ha otorgat a cap municipi, no? Que és aquest 500.000 d'euros. És bàsicament, ja dic, felicitar a l'equip també d'aquesta regidoria, perquè ens hem felicitat, no? La Generalitat, l'Agència, els Next Generation Europa, el govern, però també jo crec que hem tirat de pilotes a sobre mateix, no? De que ens hem de felicitar perquè vam fer una aposta que crec que serà molt encertada. Què estem ara? Doncs ara el que estem fent és, hem encarregat un estudi de viabilitat, un informe tècnic que ens doni una miqueta també de números ben marcats sobre aquest nou model de recollida selectiva de residus, i després el que volem fer és acabar licitant un projecte, això és la idea que té, intentem liderar, ja dic, des del medi ambient, però que també ara ens està tutelant inversions, vale? que ens doni un projecte claus en mà, on ja, si per una banda el tema del canvi de contenidors, entenem també en base a la prova pilot que van tenir que els contenidors que tenim no són els més òptims, per diferents mancances, per una banda doncs, ens trobem que la tapa pot ser la tapa gran, no? Queda oberta i si ve el següent doncs allò queda tancat per molt sistema de tancament que tu tinguis, si un ho deixa obert no serveix per res. O també ens trobem amb els contenidors, amb diferents contenidors que hi ha pel poble, pel municipi, en què té subtapa petita, però estem amb el mateix, que si no té un retorn, el ciutadà acaba d'obrint, allò queda obert, i el següent doncs, no l'acaba de tancar. Llavors, tenim la necessitat d'un contenidor que tingui tapa petita, que sigui fàcil d'usar, d'utilitzar per qualsevol ciutadà, sobretot també pensat en gent gran, però que alhora, un cop ha dipositat la seva bossa, aquest contenidor quedi tancat. No, que no passi com ara allò de que, bueno, de que queden oberts. I a més, també ha de tenir la casuística d'intentar que sigui curt, no? que tingui una certa... per evitar allò que deixin bosses a dalt i taponin o donin la sensació de que el contenidor està ple. Va? Doncs aquesta sèrie de característiques les hem de trobar amb aquest aquesta projecte, amb aquesta licitació que acabem fent. La problemàtica que tenim o que s'estem trobant també és que el contenidor, el sistema de recollida, és càrrega trasera i el tipus de contenidors o de models de contenidors que tenen aquestes característiques doncs és bastant limitat. Crec que hi ha dues o tres empreses, com a molt, en contra, per exemple, el bilateral o el lateral, no? Altres sistemes de càrrega. A partir d'aquí, també volem, dins d'aquest projecte, el tancament. De tancament hi ha moltes tecnologies i també bueno, s'ha anat experimentant en aquests 3 anys la durabilitat de les bateries i la fiabilitat de les bateries, així com també les transmissions de dades. O sigui, hi ha tancaments que són molt certificats i que et donen molta informació, com inclús et pot donar el nivell d'emplenament, no? D'emplenament d'aquests contenidors, i això també, per exemple, es podria facilitar a l'hora de la freqüència de pas amb aquests contenidors. O inclús també el dimensionament de bateries, que actualment s'està fent de forma manual, que és una de les tasques que hem encarregat a aquesta persona nova que abans he comentat, el anar a veure si el dimensionament de les diferents bateries, el nombre de contenidors, ja siguin de rebuig, d'envasos o d'orgànica, està ben dimensionat. Doncs això la tecnologia també t'ho pot arribar a permetre. Per tant, també ja no només optimitzem la freqüència de pas i també reduïm els gasos que emeten aquests camions. I després, molt important, doncs, és el software que hi ha allà. Hem d'evitar que sigui un software tancat, intentar que sigui codi obert, va? Per no limitar-nos a una única empresa, sobretot quan, si hi ha d'haver canvis de licitació o canvis de manteniment, no? que qualsevol empresa pugui participar. I després també lligat a tot allò als informadors de medi ambient i de recursos humans. En fi, bueno, en conclusió, el calendari d'aquesta proposta, doncs, com li deia, nosaltres liderem, però també ens tutela inversions i ara el primer pas és aquest informe tècnic i a partir d'aquí poder licitar el projecte estratègic de claus en mà que ens doni també aquest marcatge de tempos. Gràcies. Moltes gràcies, regidor. Li passo la paraula al senyor Macías per complementar una informació que acaba de donar el senyor Martínez. Endavant, regidor. Sí, molt, molt ràpid. L'equip que hem creat en col·laboració, no tutelat, no tutelem, no,
col·laborem, cooperem entre regidories. El que sí que ens vam tenir clar des del primer moment és que havíem de contactar amb una consultora especialitzada. Això és una cosa que tu te'n recordes, que vam acordar a una consultora especialitzada que ens faci un estudi de viabilitat d'aquest nou model de recollida. És una eina fonamental perquè amb l'estudi de viabilitat també surts a preparar el plec de condicions futur de la licitació d'aquest nou model amb més garantia. Efectivament, és un estudi que ens ha de donar l'abast de com fem aquesta implantació durant els propers anys, 2023, 24, 25, els que pertoqui, una part en fons de la Generalitat de Catalunya, com deia el regidor fa una estona, efectivament, i una altra part en fons de l'Ajuntament de Santa Perpètua, que és com hem fet en tots els processos inversors. Moltes gràcies. Perfecte, moltes gràcies. Senyor Suárez, per al·lusions, té la paraula. Gràcies, senyora alcaldessa. Me dirijo concretamente al señor Pol Altayó, regidor del grupo de RC, puesto que él nos ha aludido concretamente a mi grupo y creo que a mi persona en el pleno anterior, y creo que va por el tema de la locución que hice o de la exposición que hice sobre el tema de la unidad policial, la cual se disolvió a finales del año pasado. Solo quiero decirle una cosa. Usted, en su palabra, ha dicho aquí en esta sala y nos están escuchando las personas presentes y las personas que por los diferentes medios nos están escuchando de que yo he mentido. Y yo le digo a usted, o una de dos, o usted no conoce la temática en concreto o es usted el que miente por su interés, puesto que está presente la regidora de policía y la señora alcaldesa y en sus contestaciones, que por cierto no se me dio la oportunidad de replicar, nadie me puede decir que los datos que yo di sean falsos, porque son completamente ciertos. Ya puede usted ponerse como usted quiera, y si usted quiere, en un ejercicio de información por mi parte, cuando usted quiera, se lo explico personalmente. Eso es lo primero. En cuanto a lo segundo, en cuanto al pleno de hoy, el trabajo de mi compañero lo voy a respetar, puesto que él es el portavoz y él no ha creído conveniente contestarle. Solo decir que en esta sala de plenos y en este ayuntamiento, yo estoy desde el año 2015, y siempre se habla de unos acuerdos de juntas de portavoces que mi grupo no ha estado nunca en esos acuerdos, no los hemos conocido. Y siempre, porque por diferentes motivos, hemos estado incluso en entrevistas personales con la señora alcaldesa por algunos temas puntuales, y ella lo sabe, y siempre nos ha aludido a esos acuerdos a los que ha aludido hoy. Pero nosotros seguimos ignorándolo. No quiero decir con esto de que este acuerdo ni que esté de acuerdo que con esta en esta moción le tenga que afectar ese acuerdo, porque mi compañero ya ha expuesto los motivos por los que nosotros lo hemos traído o queríamos que se trajera a pleno. Pero le repito, en el tema de la información de la unidad policial que se desmanteló, este regidor no ha mentido ni un ápice, ni un ápice. Incluso di los números de los agentes que en reunión coloquial con algunas personas... No, m'agradaria que tornéssim a entrar en coses concretes del personal de l'Ajuntament i li demano brevetat, sisplau. Ya acabo, señora alcaldesa. Di incluso el número de los agentes, como he dicho, y se me dijo, hombre, es que no tenías que haber sido tan claro dando incluso ese dato. Pero, para tranquilidad de todas las personas que les pudo afectar eso, que les pudo preocupar, la información que me llega a mí, me llega con esos números y se me da la autorización para poder desarrollarla. ¿Comprende? Pero le pido, por favor, que rectifique sus palabras de que este regidor ha mentido, porque este regidor no ha mentido. Todo lo que dije es cierto y yo no soy ningún mentiroso. Gracias. Per al·lusions, té la paraula la regidora de Seguretat. Gràcies, alcaldessa. El primer de tot vull agrair al grup republicà, tot i que no és l'obligació vostra defensar intervencions que potser no us interpel·len a vosaltres directament, perquè entenc que si ho manifesteu és així, no és una cosa que estigui preparada, i creieu que Santa Perpètua és un municipi segur, no és un municipi altament delinqüencial, tot i que la seguretat zero no existeix. Per tant, sou un grup de l'oposició, amb la qual cosa us honra fer aquesta defensa. Crec que d'aquesta manera és com s'ha de treballar el municipi, no? Si volem sumar. I entenc que la seguretat és un tema que preocupa a tothom
i per tant heu demostrat tenir altura de mires políticament parlant. Gràcies. Y dicho esto, me gustaría, al hilo de lo que se está hablando, de mentir y no mentir, al señor Juan, realmente no diría ni blanco ni negro. Yo preferiría decir que usted en ese momento hizo casi más de sindicalista que de político. En cualquier caso, usted está en su derecho de hacer las intervenciones como considere. Yo, si me caracterizo por algo, es por ser una persona que habla claro y breve, aunque ustedes me clasifiquen de hablar pobre y triste. Nunca me habían hecho esa apreciación. Sí, ustedes me han calificado de que mis intervenciones son pobres y tristes. Bueno, si quieren puedo estar hablando media hora, pero creo que no es necesario. Cuando se hace una pregunta o cuando se hace una respuesta, yo creo que hay que ir al grano. Santa Perpetua es un municipio seguro. Santa Perpetua seguirá trabajando en la misma línea que ha estado trabajando, sea con nosotros agentes, sea con cuatro agentes, sea con medio agente. No hay ningún problema, porque la seguridad del municipio no lleva número. Es un equipo de personas que trabajan en conjunto y en global por la seguridad del mismo. Cuando hay una modificación en la organización de una plantilla, no quiere decir que se dejen de hacer esos trabajos. Estamos diciendo que los trabajos se reparten de otra manera, pero ni muchísimo menos el trabajo se deja. Por lo tanto, yo no jugaría con el juego de meterle al miedo a la gente de que dos agentes que hacían un trabajo ahora ya no lo hacen y ese trabajo se va a quedar sin hacer. Porque no es cierto, señor Juan, ese trabajo se sigue haciendo. Y usted que proviene del mundo que proviene, que lleva muchos años, que se ha dedicado a la seguridad, que es usted un guardia civil, que sabe cómo funcionan estos procesos, yo creo que debería entenderlo más que nadie. Quizás si esas preguntas me las hiciera otra persona, pues podría entender que le falta ese conocimiento. Yo creo que usted lo tiene y por eso le digo que creo que hizo en su momento más de sindicalista que de regidor. En cualquier caso, aprovecho para volver a reiterar que Santa Perpetua es un municipio seguro, completamente seguro. Gracias. Gràcies, regidora. Per al·lusions té la paraula el senyor Altaió. Sí, molt ràpid, només per dir que no penso rectificar, perquè jo el que he dit és que es va mentir quan es van donar dades, sensacions, perquè no es van donar dades sobre la inseguretat a Santa Perpètua. Es va vendre un escenari apocalíptic de la inseguretat a Santa Perpètua. I aquí és on es va mentir. I si no, recuperi la seva intervenció, se la torna a escoltar i a veure si no és veritat que va mentir quan va vendre un escenari apocalíptic sobre la inseguretat a Santa Perpètua. No he parlat en cap moment de la seva intervenció sobre la unitat, que no recordo el nom i que no... És que ni m'interessa. Només he dit que no és cert l'escenari que vostè va explicar respecte a la seguretat de Santa Perpètua. Gràcies. Gràcies. És molt trist que hàgim començat aquest plenari com s'ha qualificat aquí de circ i l'acabem amb el mateix tarannà. És trist. És trist i, com he dit al principi, també em sap molt de greu que perquè tinguem unes eleccions aquí a 3 mesos vista canvien les actituds. El seu tarannà durant aquest mandat ha sigut un i tota la ciutadania que ens escolta i els que estan presents a la sala poden veure que a mesura que es van acostant les eleccions vostès tenen un altre tarannà totalment diferent. Aquests acords, el moment que es va prendre l'acord de que hi hagués consens o hi hagués majoria a la Junta de Portaveus per tal de que les mocions arribessin a aquest plenari. En el primer moment que es van prendre, vostès no hi eren, però tàcitament aquest ha estat el tarannà que vostès han acceptat durant... Sí, senyor, vostès des del moment que són regidors d'aquest Ajuntament i participen a les juntes de portaveus i no diuen el contrari, vol dir que accepten les normes que hem establert aquest consistori, els regidors d'ara i els regidors que han hagut amb anterioritat. No entraré en el que vostè ha comentat, perquè la regidora ho ha explicat i fins i tot el regidor del grup de Republicà. Mirin, abans al principi li he contestat al senyor Romero amb l'article que han fet i no volia anar més enllà. Però respecte a mentir o no mentir, només una de les frases que vostè mateix diu que ja coneix, fent-ho extensiu, lògicament, a tota la ciutadania perpetuenca, el tarannà d'aquest govern municipal, que és no fer res i esperar que els problemes es resolguin sols. Això mentre intentàvem consensuar una moció, senyor Romero. Per això li he dit que sé poc seriós, però ara li diré més.
Vostè es va posar en contacte amb el regidor. Vostè no aquesta vegada, aquesta vegada i amb anterioritat. El regidor competent amb el tema no ha tingut cap problema com per dedicar-li el temps que ha sigut necessari i explicar-li les polítiques que està fent aquest equip de govern. Per tant, per desinformació, em semblaria poc seriós el que vostè fes aquestes afirmacions. Però amb la informació que vostè té, el que li puc dir és que no és de rebut i no és que sigui poc seriós. És que realment és faltar el respecte a aquest equip de govern i concretament al regidor que li ha informat, que li ha explicat i que vostè coneix totes les polítiques que s'estan duent a terme. I vostè sap que aquest govern municipal no estira els problemes a l'esquena i s'espera que es resolguin sols. És mentida. És mentida. Per tant, que cadascú qualifiqui la seva actitud quan vostè està mentint d'aquesta manera. Està mentint. I, senyor Suárez, ho sento, però estan mentint. Quan vostè, a sabiendes, vostè estan fent unes afirmacions que saben que no són veritat, vostès mateixos posis el qualificatiu. Per tant, em sap molt de greu i ho repeteixo que hagin començat aquest ple doncs muntant un circ i l'acabem exactament igual. Espero i desitjo que els dos o tres plens que ens queden puguin tenir exactament la mateixa actitud col·laborativa, de consens, cadascú emetent les seves opinions, només faltarien, però no faltant a la veritat com estan fent en aquests moments. Moltes gràcies, bona nit i s'aixeca el ple. Passen 23 minuts de les 8, el ple ha aprovat les retribucions de l'exercici de 2023 al personal de l'Ajuntament. En aquest punt, Kevin Romero, de Ciutadans, ha manifestat el desacord del seu grup en l'augment de retribucions per assistències a ple, càrrecs electes i als grups municipals, mentre que el regidor d'Esquerra, Jordi Humbert, ha declarat que la seva formació no està en aquesta negociació i que per això el seu vot era d'una abstenció. En aquest sentit, l'alcaldessa de Santa Perpètua ha volgut recordar l'opció que tenen tots els grups municipals a rebutjar aquestes assignacions. El ple també ha aprovat les noves tarifes del servei d'autotaxi per aquest any 2023. Així, la baixada de bandera del servei de taxi queda fixada en 3,73 euros els dies laborables i de 4,49 en horari nocturn dissabte, diumenge i festius. Aquestes tarifes de Santa Perpètua són les mateixes per la vintena de municipis vallesans que van signar un conveni de coordinació intermunicipal per la prestació conjunta del servei del taxi. Durant la sessió plenària s'ha acordat amb els vots favorables de Santa Perpètua en Comú i PSC i amb l'abstenció de l'oposició, l'actualització de la delegació de competències a l'organisme de gestió tributària de la Diputació per recuperar una certa independència tributària, segons ha explicat el primer tinent d'alcaldia, Delino Macías, i que tenen a veure amb els que es gestionen a través de la seva electrònica en règim d'autoliquidació. Segons Macías, la voluntat és també treballar millor la via dels ingressos que rep l'Ajuntament i modernitzar el marc de relacions entre l'Ajuntament i la Diputació en aquest marc competencial. Els grans tributs els continuarà fent l'organisme de la Diputació de Barcelona. El ple també ha aprovat una modificació de crèdit per un import de 882.000 euros, on destaca una partida de 500.000 euros per al projecte de millora de reciclatge i recollida de residus, que ha de comportar un canvi de model en la recollida de residus. El regidor d'Esquerra, Albert Bonàs, sobre la modificació de crèdit, ha volgut destacar la partida per al canvi de model de la gestió de residus. Bonàs ha manifestat que aquest fet canviarà els mals hàbits de la ciutadania de Santa Perpètua i millorarà la qualitat de vida dels perpetuencs. Per la seva part, el regidor de Medi Ambient, Joan Martínez, ha volgut recordar que l'import ve d'una subvenció dels fons Next Generation a través de la Generalitat de Catalunya. La corporació també ha donat suport a la commemoració del 8 de març, Dia Internacional de les Dones, i es compromet a consolidar els serveis municipals d'informació i atenció a les dones. Altra proposta que debatrà la corporació, que ha debatut, ha sigut la lluita contra la bretxa salarial. En aquest sentit, l'Ajuntament ha insistit en el fet que es compleixi la llei d'igualtat salarial que acabi amb les diferències de sou entre homes i dones. A més, el ple també ha manifestat el suport a les treballadores i treballadors afectats per Amazon, que vol suprimir tancar la planta a Martorelles. Finalment, l'Ajuntament ha reafirmat el seu compromís per continuar treballant des del seu àmbit d'influència per ajudar a assolir els objectius de desenvolupament sostenible
i donar compliment a l'Agenda 2030. En el torn de pregs i preguntes s'han tractat temes sobre l'estat de la Riera de Caldes i l'afectació que tenen les tovalloletes en aquest espai natural, sobre l'estat de manteniment dels contenidors de matèria orgànica i també s'ha demanat el calendari d'implantació del nou sistema de recollida selectiva. El ple també ha registrat moments de tensió entre ciutadans i la resta de formacions sobre la no entrada d'una moció proposada per Ciutadans i sobre la seguretat al municipi. Tot això demà als serveis informatius de Ràdio Santa Perpètua.